que un gat tenia una puça. I vosaltres contesteu què? Si no molt estranyats, A veure, un gat tenia una puça. Què? Jo, per si no ho heu entès, ho torno a dir. Una puça. Què? I a la tercera vegada diu, este tio que es pensa que no s'ha enterat, ja faig, quan jo dic altra vegada una puça, entonces diu, com si ho haureu entès, A veure, una puça. No sé, este i una, Ara jo diré, jo cantaré on estava la puça, i vosaltres on estava la puça li feu cosquerelles al del costat. Si xilleu no me sentireu. I quan jo passo les mans aixina, tots alhora digueu ai, quines cosquerelles. A veure, va. Fàcil, no? Sí, va. Un gat tenia una puça. Una puça. Puça. Gat tenia una puça a la panxa. Deu-li cosquerelles a la panxa al del costat. Cosquerelles. Veure, tots les mans. Un gat tenia una puça. Una puça? Una puça. Gat tenia una puça a l'orella. A l'orella. A veure, va. Quines cosquerelles. Un gat tenia una puça. Una puça. Una puça. Gat tenia una puça en el cul.